A la primavera de l'any 1998 s'encetava el primer cicle de poesia a l'escola. En 3 poemes del mestre, pedagog y escritor en Noches de luna llena, los modelos a estrenar. María Dolores García, com cada any, també participa en aquest acte. Una xiqueta de 5 anys, Vega Muñoz, ens recitarà un poema del poeta mexicà Amado Nervo, que porta per títol L'ardilla.